Estimats santcugatencs, avui, 27 d'octubre de 1917, és un dia gloriós, un dia insigne, un dia d'aquells que no sovintegen. És un dia que passarà a la història com el de la culminació d'un vell anhel, el de l'arribada del tren a Sant Cugat. De fet, com podeu veure per aquestes garlandes i ornaments, els actes de la celebració oficial van ser ahir, dia 26. Fins i tot es va celebrar un banquet al claustre del monestir, que va costar d'entremesos, arròs a la valenciana, dento griller maonesa, pollastre rostit, biscuit glacé, xampany, vi blanc, fruita, galetes i cafè. Però el dia que el servei s'obre al públic per primer cop és avui. Així que d'aquí a pocs minuts arribaran els primers passatgers del tren que enllaça les dues places més importants del nostre país, la plaça de Catalunya de Barcelona i la plaça de Lluís Millet de Sant Cugat. Lluís Millet? Quina plaça? Ja sé que la plaça encara no es diu Lluís Millet. De fet, la plaça encara no existeix, però existirà, ja ho veureu. Seria imperdonable que Sant Cugat, que és una vila que té com a símbol un gai, el gai del monestir, fet que demostra la gran estima que sempre ha sentit aquesta vila pel cant, no dediqués una plaça a Lluís Millet, fundador de l'Orfeó Català. Oh, el tren, ja s'acosta, ja venen els barcelonins. Són bona gent, però pel meu gust tenen una obsessió per la natura. Per això jo sempre aviso, Sant Cugatencs, si venen els barcelonins, ensenyeu-los al poble, però amagueu-los als pins. Oh, quina emoció, quina excitació. Quan penso que jo, fill d'un senzill sabater i una humil bugadera, tinc l'immerescut honor de ser la màxima autoritat d'aquesta estació. És que no me'n sé a venir. Mare de Déu, quin honor, mare de Déu. L'alcalde ha decretat 3 dies de festa per celebrar aquesta data històrica. 3 dies! I jo, com és natural, he d'estar a l'alçada de l'esdeveniment, perquè el primer en què es pitjaran els barcelonins serà en el cap d'estació. És natural. A més, tinc molt presents les ordres que em va donar ahir el president de la companyia, el senyor Horacefield Marshall, que és nord-americà. Em va dir, prestància, Ferriol, prestància sobretot, molta prestància. Quin tren més maco! I quin goig que fa, i tan modern! Oh, i les senyores! Quina elegància! Renoi, sí que serà distingida aquesta línia. Perdoni, jove, vostè és el cap d'estació? Per servir-la, senyora. Miri, que seria tan amable de dedicar-me? Dedicar? El què, el bitllet? Sí, és que si no, les meves amigues no es creuran que m'he atrevit a agafar aquest tren. I per què no s'ho han de creure? Oh, perquè ni elles ni jo hem agafat mai un tren que n'és tan lluny. Sant Cugat, on vas a parar? Però que no viatgen vostès? Sí, i tant que viatgem. Som del carrer Petritxol i de vegades agafem el tramvia blau i anem al Tibidabo. I hem estat 3 cops a Gràcia i 2 al Poble Nou. Doncs miri, sap què? Li dedicaré el bitllet i així les seves amigues quedaran bocabadades. Com se diu? Qui? Vostè, Jo? La Iona, però, per què ho vols saber? Que no vol que li dediqui el bitllet. Sí, esclar! Ai, perdoni, jove, que no sé on tinc el cap. Ai, és que encara estic tan emocionada. Ai,
amb aquest aire tan pur que respira Sant Cugat. No, si ja ho veig. Quan els ho expliqui, no em creuran. És que no em creuran. Ja està, aquí ho té. A la valenta senyora Laiona, que avui, 27 d'octubre de 1917, ha travessat la bruta serra de Collserola, endinsant-se en el Vallès, terra de gent emprenedora, i honorar amb la seva presència la més galana de les seves viles, en dona fe, Ferriol, Palau i Botifoll, cap de l'estació de Sant Cugat del Vallès. I tot això li ha cabut en aquest bitllet tan petit? He hagut de fer la lletra una mica menuda, però m'hi ha cabut. Ai, doncs moltes gràcies, jove. No sap com presumiré amb aquesta dedicatòria tan lírica i gentil. A la seva disposició, senyor. El meu marit i jo volem dir-li que el viatge fins a Sant Cugat ha estat deliciós. Ens ha encantat. Oi que sí, Arcadi? Sí, estimada, sí. Ens ha agradat molt. Ens ha agradat tant que la Francina i jo hem decidit que vindrem sovint aquí a Sant Cugat. Sí, ens farem una caseta a Valldoreix i vindrem a estiuejar. Em fa molt feliç que em diguin això. A més, aquí sempre hi corre una mica més d'airet que a Barcelona. Bé, a nosaltres el que més ens agrada són els pins. Ara, mentre veníem cap aquí, n'hem vist moltíssims. Pins? Aquí al Vallès? No. Molt poca cosa. El més important, com els deia, és l'airet que hi corre. Doncs ara que diu córrer, no s'ho prengui com un retret, Però he trobat que el tren corria massa. Què em diu, ara? Sí, a les corbes fins i tot he passat por. Li he dit a l'Arcadi, però per què anem a aquesta velocitat? No tenim pas cap pressa. Oi que t'ho he dit, Arcadi? Sí, estimada, sí, m'ho has dit. Hi ha hagut un moment que m'ha vingut com un mareig i tot. A quina velocitat va aquest tren? Aquest tren circula a una velocitat mitjana de 29 km per hora. A 29 per hora! Ho sents, Arcadi? 29,9 per ser exactes. Pitjor encara? Ara ho entenc. Amb raó m'he marejat. Les dones amb aquestes coses són molt més sensibles, ja se sap. El seu instint maternal de protecció fa que percebin el perill molt més que nosaltres. Me'n faig càrrec. Escolti'm una cosa, digui'm, vostès aquí, a Sant Cugat, què hi tenen? Tenen indústria? Indústria? No en tenim pas d'indústria, però som 3.000 habitants. Ens hem recuperat de la filoxera i tenim vinyes, molt bones vinyes. Doncs ja veurà com tot això farà un canvi. En 4 dies, i amb la velocitat que va aquest tren, els sacugatencs aniran ben folrats d'armilla. Es faran la barba d'or. Oh, sí? Si ho diu el meu marit ja hi pot pujar de peus. Té molt de nas per aquestes coses. Oi, que tens nas, Arcadi? Sí, estimada. Quina llàstima que el senyor Frederick Pearson no pugui veure tot això. Ell que va ser l'impulsor d'aquest tren i que volia que un dia connectés amb la resta d'Europa. Ho sé. Un submarí alemany va enfonsar el vaixell en el qual viatjava. I ara, pobret, descansa en el fons del mar. La guerra, amic meu, la guerra. La guerra és el verí de la terra. La guerra. La gran guerra. La primera guerra mundial, et diuen. Va començar fa 3 anys, el 1914. Portem uns quants milions de morts i encara ningú no sap quan s'acabarà. Quand au bout de 8 jours, leur peau terminée, on va reprendre les tranchées. Notre place est si utile que sans nous on prend la pile. Mais c'est bien fini, on en a assez, personne ne veut plus marcher. Va ser precisament a les trinxeres on va néixer aquesta cançó, que es va acabar convertint en un himne antibelicista. La va escriure un soldat desconegut i explicava el cansament, l'enyor, la solitud i la desesperació que es vivien aquelles serrateres plenes de fang glaçat pel fred de l'hivern. Adieu la vie,
adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours de cette guerre. Passatgers al tren! Passatgers al tren! Sant Cugat. Nosaltres no hi havíem estat mai a Sant Cugat. És veritat, a la nostra família, els Pla de Llorenç, sempre ens ha tirat més al mar que a la muntanya. Doncs els Mas de Fiol som mig i mig. De vegades ens agrada marinejar una mica i d'altres vegades fem una passejadeta terra endins. És que el mar és molt bonic, però s'ha de reconèixer que els rius tenen un no sé què que també està molt bé. Ai, jo no n'he vist pas cap de riu a Sant Cugat, Ni el veurà pas. Tenen riera i gràcies. Parlava en general. Ai, però ara que ho diu, em sap greu per aquesta pobra gent, el Sant Cu... Com es deu dir la gent d'aquest llogarró? No ho sé pas. Potser es diuen Sant Cugatins o Sant Cugatans O Sant Cugatons. Pare, quan arribarem a Sant Cugató? Sant Cugat, Paulineta, Sant Cugat! o potser no tenen ni nom. Segur que no. Deuen ser, això, vilatans, camperols. Jo en diria habitants d'un nucli rural. Ai, vés a saber, potser ara amb aquest tren que els hem posat els en donaran un de nom. Trobo que el preu del bitllet que els hi han posat per anar a Barcelona és força assequible. Una pesseta amb 20 cèntims. Una pesseta amb 20 cèntims en tercera classe, Una amb 80 en segona i dues en 40 en primera. Oh, però aquesta classe són per nosaltres, els barcelonins. No m'imagino pas un Sant Cugató viatjant en primera o en segona. Esclar, és veritat. Pare, quan arribarem a Sant Cugató? I escolta, com dius que la van matar? La van afusellar. Avui fa tot just, mira, 12 dies. Quin cos tenia la punyetera, Toni? Home, ara ja passava dels 40. Però sí, encara feia goig. Escolta, tu creus que realment va ser espia dels alemanys? Jo crec que sí. Ella, no sé, sempre ho va negar. Va dir, meu que sí, traïdora mai. La Matahari, Joan, sabia més que 7 bisbes. Era viva com una mostela. Saps què va fer quan van anar a detenir-la? Els va dir que volia estar presentable, que es volia mudar i que esperessin allà fora, asseguts al sofà. I aleshores va guillar, oi? No. Al cap d'una estona va obrir la porta del seu dormitori i va sortir completament despullada amb una safata plena de bombons. No fotis. I tant! Confiava tant en els seus encants que pensava que allò els estovaria i que la perdonaria. Mira. Home, doncs, jo personalment reconec que a mi això m'hagués estovat. I Joan, a tu t'estova tot allò que porti faldilles. Però no dius que no en duia? Punyetero! No sabeu quin greu que em sap que el meu amic Prat de la Riba no pugui ser aquí amb nosaltres. Ell que va fer tant pel progrés d'aquest país, avui estaria alegre com un picarol veient aquest tren. És veritat. Tantes coses que va fer per la mancomunitat. Mira, sense anar més lluny, xarxes ferroviàries. I la Biblioteca de Catalunya. I l'Escola de Bibliotecàries. I l'Institut d'Estudis Catalans. Quina gran pèrdua, noi. Sí. I de què va morir exactament? De la malaltia de Graves. De Graves? Què és aquesta malaltia? Va ser un problema de tiroides. I de mala sort. Perquè aquesta malaltia la tenen més les dones que no pas els homes. Doncs aviat en farà 2 mesos. Sí. Jo encara recordo la gentada que hi havia al carrer el dia de l'enterrament. I quin silenci.
Que me'n dieu d'això que ha passat a Fàtima? Ai, sí. Què ha passat? Nena, que no ho saps. Aquells 3 pastorets que diuen que van veure la Mare de Déu i que els parlava. Sí, però això va ser ja fa temps, va ser pel mes de maig. No. Se'ls ha tornat a aparèixer. Diuen que la veuen. Aquesta vegada hi havia milers de persones mirant-ho. I tothom va veure la Mare de Déu? No, només els pastorets. Doncs què voleu que us digui? Jo aquestes coses no me les acabo de creure. Vés a saber. Cap a Barcelona. Ai, que contenta estic que anem juntes. Ara feia temps que no ens vèiem, oi? És veritat, però és que Sant Cugat ha crescut tant. Diumenge vaig veure el senyor Batlle i ja passem dels 5.000. Guardi, 5.000 persones, mare de Déu, senyor. Esclar, que no ens veiem mai amb tanta gent. Justament, ahir li parlava de vostè, el meu home. Li deia que era fer la madrona. Ai, perdoni, que no li he preguntat com es troba. Bé, esperant. Ja estic de 8 mesos i 3 setmanes. 8 mesos i 3 setmanes? Ai, Déu meu senyor, deixi'm veure on és l'alarma, no fos cas que haguéssim de córrer. Segui, no ho crec. I què vol que sigui? Nen o nena? Nena. De fet, el cor em diu que serà una nena. Si el cor li diu que infantarà una nena, infantarà una nena. Les dones tenim un 6è sentit per aquestes coses, oi? Em fa una il·lusió que neixi l'any de la proclamació de la República. Em vaig emocionar tant amb el discurs d'en Macià. Jo crec que viurem uns anys de prosperitat. Què me'n diu d'això que han inventat contra les malalties? El què? Aquesta cosa que diuen que ho curarà tot. La penicil·lina? Això, que diuen que curarà la pulmonia, la gangrena, l'escarlatina, el tifus. Ai, tants soldats que van morir a la guerra per culpa de les ferides infectades. Pobrets. També diuen que l'esperança de vida de molts països creixerà i passarà dels 40 als 80 anys. Ho veu com és un bon moment per obrir els ulls a la llum d'aquest món? I quin nom li posarà la nena? Es dirà Valentina. Valentina? Molt maco, molt ben triat. Cal pensar molt el nom que li poses a un fill, perquè després l'arrossegarà tota la vida. A mi em van posar Riquilda. I què vol que li digui? T'ho repeteixo, Carmeta. Estic en contra que les dones puguin votar. I és que, mira, Climent, t'escolto i és que no m'ho puc creure. Què és el que no et creus? Que un home d'esquerres, com tu, del morro fort, que va ser torturat pel governador Martínez Anido per defensar els drets dels treballadors de la canadenca i que vas estar a punt de morir quan els canons de Milan del Bosc van apuntar a Sants i al Poble Sec, em diguis ara que les dones no poden votar? Doncs és justament per això que t'ho dic. Però no m'agrada que facis bromes amb això. Res de bromes. T'ho dic de debò. És precisament en defensa de l'esquerra, dels drets socials i la gent treballadora que dic que les dones no podeu votar. Però que t'has begut l'enteniment, Climent? I a tu? Que no se t'encén la llumeta, Carmeta. Mira, som en 1931. Per primer cop a la història les dones podem votar. És que estic tan contenta i alhora no m'ho crec. Les dones sou molt més conservadores que els homes, això ho sap tothom. Però que et semblo conservadora, jo? No, tu no. Però la majoria de les dones no són com tu. La majoria de les dones faran cas del que els digui el seu capellà i votaran la dreta. Si voten les dones, l'esquerra perdrà les eleccions. Ja veuràs, què t'hi jugues? Mira, jo no sóc gaire de lletres, però la closca em diu que sacrificar els drets humans
per guanyar unes eleccions és de bojos. Les dones no teniu cap necessitat de votar, per això som nosaltres els homes, per protegir-vos. Les dones no necessitem que ens protegeixin. Les dones necessitem que se'ns reconeguin els nostres drets, els mateixos que vosaltres. És per això que volem votar, perquè no sembli que només n'hi ha homes a la terra. Ai, no parles amb la closca, Carmeta, parles amb el cor. I el cor sovint no sap el que es diu. Ah, sí? Què faig aleshores del que em vas dir quan em vas demanar de casar-nos? Què et vaig dir? És amb el cor a la mà que et parlo, Carmeta. T'estimo, t'estimo, t'estimo. I vas insistir, sé que ets una dona fredolica, Carmeta, però si et cases amb mi, et prometo que mai més tornaràs a tenir fred, perquè sóc un home de cor ardent, que en les gèlides nits d'hivern et farà sentir com si visquessis al vell mig d'una foguera en flames. Sí. I tu, en lloc de caure vençuda als meus peus, em vas contestar: foguera en flames, a veure si encara prendrem mal aquí. Si la bala me da, si mi vida se va, bajadme callados a la tierra. Las palabras dejad, es inútil hablar, ningún héroe es el caído. De tiempos futuros será forjador, ansiaba la paz, no la guerra. Si la bala me da, si mi vida se va, bajadme sin más a la tierra.
Vor der Kaserne, vor dem großen Tor, steht eine Laterne und steht sie noch davor. Dort wollen wir uns wiedersehen, bei der Laterne wollen wir stehen, wie einst Lili Marleen, wie einst Lili Marleen. Unsere beiden Schatten sahen wir. Bon dia, bona hora, Rufí! Home, la Maria i el Llibori. Què expliqueu de nou? Jo li he dit al Llibori, mira, allà hi ha el Rufí de Cal Carbonet. Bon ull, Maria, bon ull. Què, aneu a Barcelona? Sí, tu també? Sí. Un amic del gremi em deixa a meitat de preu unes sàrries per dur el carbó. Que vas cordar sàrria, Rufí? No seràs com el Ferrer de Montmeló, que quan té ferro no té carbó. Tu ja vindràs a comprar-me, em facis cagarela, ja. Sí, sí, com que el vent s'ho preu llançat, el carbó. Ah, noi, si m'endreces i vens ara, que és la tardor, què vols? És el fort de la calor i no pas a la tardor quan has de comprar la llenya i el carbó. Escolteu, ja esteu al cas. El cas de què? No ho sabeu. Però saber el què? En Companys. En Companys? Què passa amb en Companys? Ja veig que no sabeu res. Bueno, què passa? És a l'exili, no? A l'exili, dius. El teníem aquí a Montjuïc i no ho sabia. Ah, per aquí tu ara, a Montjuïc. Però que no és a França. Ara és desperta aquesta. A França se n'hi va anar l'any passat, però quan van entrar els nazis el van detenir. El van enviar a Madrid i de Madrid a Barcelona. Parece que has comenzado a hacer un poco de frío, ¿verdad? Ya se sabe. Cuando el octubre pasa de la mitad, viene el tordo y la oreneta se va. Escolteu, ho sé de bona font. El van portar a Montjuïc a primers d'octubre. Dilluns passat li van fer un judici sumarici i l'endemà dimarts el van matar. Matar? Matar? El van afusellar al castell mateix, al fossar de Santa Eulàlia. Encara era fos. Ai, Déu meu! Però estàs segur d'això? Com n'hi ha món, Llibori, com n'hi ha món. Molt parits! Mal vent se'ls emporti! Calla, Llibori, que les parets tenen orelles. Però com han pogut fer una cosa així? Com han pogut? Ai, Maria, tens el cor massa net. La farsa del judici la van enllestir en només una hora. I per si fos poc, després de matar-lo, n'han fet pagar les costes a la família. Ens passaran a foc i a flama, Rufí. Acabarem tots al cant de la bota. L'altre dia vaig llegir al diari que els nazis van bombardejar Londres. I a Varsòvia n'han fet un gueto. Un gueto? Què és un gueto? Una mena de barri per tancar-hi jueus. Mare de Déu! Resistirem, Llibori, resistirem. Per molt que bufi el vent, no s'apaguen els estels. Mira, té maca. Aquestes pastilles t'estovaran la gola. Gràcies. Gràcies. No es mereixen. Com et dius, bonica? Valentina. Oh, quin nom més maco. M'agrada. Només té tos, no té febre, però em fa por que m'estigui covant una grip. Les pastilles del doctor Andreu li aniran molt bé, ja ho veurà. Jo sempre em porto, per si m'agafa aquí pel coll. I a més, tenen un gustet. Sí, són molt bones. Oi que sí? Doncs mira, te'n dono més per si de cas. Moltes gràcies. Gràcies. Quants anys tens, Valentina? 9. Li vaig prometre que avui diumenge la portaria al Tibidabo i ara hi anem. Oh, que bé! Jo hi duia els meus 3 fills quan eren menuts. Ara, de tant en tant, hi porto els nets. És tan maca la vista de Barcelona des d'allà dalt. Té més fills, vostè? No, només la Valentina. El dol que porto és pel meu marit, que en pau descansi. Ho sento. Aviat farà 2 anys que va morir, a la guerra. Es deia Antonet, i feia tant de goig, i ballava tan bé. A tots dos ens agradava molt ballar. No ens perdíem mai cap festa d'embalat. De vegades venia al poble l'orquestrina de Montmeló. D'altres venia l'orquestrina de Manresa o l'orquestrina de Tarragona. Però una vegada vam anar a Barcelona, al carrer Pelai. Recordo que va ser un 15 de març, el meu sant.
Antonet em va regalar un vestit preciós, molt escotat, que li va costar no sé quantes pessetes. I de nit em va portar al saló d'Auber de la Granja Reial. Quin luxe! Si miraves al sostre, veies 3 aranyes de cristall immenses que ho il·luminaven tot. I si miraves les parets, els plafons d'un pintor molt bo, que no recordo com es deia. També hi havia 2 escalinates de marbre, una a cada banda, que pujaven fins a una galeria. I uns miralls gegantíssims que feien la sensació que allò no s'acabava mai. La gent hi anava a la sortida del Liceu, i jo, una pobra modista de poble, envoltada d'artistes i de noies maques elegantíssimes, em sentia tan petita. Però l'Antonet només tenia ulls per mi i em feia sentir la més bonica de totes. I em sembla que una mica bonica si tu estava amb aquell vestit perquè tots els nois em miraven embadalits. No he oblidat mai aquella nit. Me'n recordo com si fos ara. I tocava l'orquestrina Royal, vam sopar, vam menjar maduixes amb nata i vam ballar i ballar i ballar fins la matinada. Va haver de marxar. El vaig acompanyar a l'estació de tren. Vam dir-nos adéu a l'andana. Va pujar al tren i ja no el vaig veure més, ni tan sols me'l van tornar mort. El van llançar a la fossa comuna junt amb els altres republicans i no he sabut ni sabré mai on és. A la meva filla i a mi ens van prendre el que més estimàvem. A ella li van prendre el pare i a mi em van prendre el marit. Una història trista, la de la senyora Madrona. Però n'hi va haver tantes com la seva. N'hi va haver milers. La majoria d'aquells nois que s'acomiadaven a l'andana no van tornar més. Sí en sé de Sant Cugatens que van donar l'ànima a Déu. I també en sé d'infants, com la Valentina, que van quedar orfes de pare. La Valentina. La retrobarem més endavant, la Valentina, amb els seus anhels, amb els seus neguits, perquè la vida no s'atura.
La vida gira molt més ràpidament que el planeta que l'acull. La vida és feta de somnis i malsons. La vida és Auschwitz, i Belzec, i Bergen-Belsen, i Buchenwald, i Dachau, i Kasabait, i Sobibor, i Mauthausen, i Treblinka, i Ravensbrück. Però també és Casablanca, i és el pas del temps. Hi ha morts que es diuen adeu, i avions que s'enlairen, i finals infeliços que esdevenen llegenda. I és Humphrey Bogart, i és Ingrid Bergman. I alhora és Charles Chaplin, i Buster Keaton i Harold Lloyd, i els germans Marx, i Stan Laurel i Oliver Hardy. Són els quadres de Toulouse-Lautrec, Monet, Renoir, Van Gogh, Casas, Rossinyol, Picasso, Dalí o Miró. Són els llibres de la Rodoreda, d'en Pedrolo i d'en Pla, els contes d'en Calders, les obres d'en Segarra, del Guimerà, l'Espriu i l'Oliver, els poemes d'en Maragall, en Riba, en Carner i en Verdaguer.
La vida. La vida que passa com un sospir és també la creació de les Nacions Unides i la Declaració Universal dels Drets Humans. I el descobriment de la penicil·lina i de l'estructura de l'ADN. I la vacuna contra la polio, contra el xarampió i contra la rubèola. I la lluita contra el càncer i contra l'Alzheimer. I l'allargament de l'esperança de vida. Una vida que continua a la Terra girant, i girant, i girant. Data per casament? Sí, serà el 10 de juliol. Jo volia fer-ho al juny, però el Badó diu que és millor deixar passar les rebelles de Sant Joan i Sant Pere. I tu què hi dius? No, home, a mi m'hagués agradat més fer-ho al juny, perquè al juliol fa molta calor per portar vestit de novia. Però no passa res, suaré una mica. I tant que suaràs de cancel·lat. Ai, Valentina, tu ets massa de bon gust. Al final sempre fas el que diu aquest bordegàs. I tu? T'ha donat candela aquest enterrament. Enterrament? Que no estem parlant del vostre casament? Tu ja m'has entès. Ai, Badó, jo em preocupo per la meva amiga, cosa que tu no fas. Vinga, som mi violant. Embolica que fa fort, Si jo fos la teva dona, aniries dret com un ciri. Ho has sentit, Marçal? Ensenya'm la muller i et diré quin marit té la teva dona a cada dia que ets un sòmies. Home. No, home, no. Només li han calgut 4 paraules per deixar clar qui porta els pantalons a casa teva. Casa teva? Que no és casa meva, també? Ja et planyo, amic meu, ja et planyo. Que n'ets la poca solta. Ai. Coratge, Marçal, coratge. Mira què et dic, que la costella de la dona, Déu va crear la muller. La llengua li sortí llarga. La resta del cos també. Doncs saps què va dir quan va acabar de crear l'home? Se'l va mirar i va dir: ho hagués pogut fer millor. El voleu corejar? Sempre esteu com a gat i gos. Va, canviem de tema, home. Què en penseu d'aquesta cosa que ha dit la ràdio que acaben d'inventar? Quina cosa? Una píndola que inhibeix l'ovulació i fa que les dones no ens quedem embarassades. Doncs no en sabia res. Jo sí, i em sembla fabulós. La vendran a les farmàcies i s'ha de prendre 3 setmanes al mes. En Franco no deixarà pas que les dones prengueu el goixer. Doncs les anirem a comprar a Andorra, mira què tal. Jo encara trigaré a fer-la servir perquè primer hem de tenir fills, però em sembla un gran invent per quan ja no vulguis tenir més. I tant que és un gran invent. Això és la revolució. Alça, Manela! La revolució, diu, una pindoleta. Una píndola que canviarà el món, Badó, el món. Jo el que crec que ara està canviant el món és que les dones treballem fora de casa. Això segur, i més que canviarà. Però el canvi de veritat, el canvi de debò, el portarà la píndola. Ai, la píndola, però què li veus a la píndola? Que què li veig? Sí, home. Un munt de coses li veig. Aviam. Li veig l'alliberament sexual de la dona. I veig que no haurem de patir pels errors dels homes. I veig que per fi les dones podem tenir el control del nostre cos. Et sembla poc? Jo, tot això que dius em sembla massa radical. Radical? Et sembla radical que vulguem tenir els mateixos drets que els homes? No fotem, violant. Fisiològicament, els homes i les dones som diferents. I què em vols dir amb això? Que com que som diferents, podeu tenir el control del nostre cos? Tu portes tot a l'extrem, Violant, ja t'ho he dit, ets massa radical. Radical és el mot que se li penja a la persona que ens posa en evidència. A mi em sembla que té sentit el que diu. Només es tracta de tenir el control. Sí, només faltava això ara, que tu li donessis la raó. Mira, Badó, realment fa gràcia que els homes vulgueu tenir el control del nostre cos. Et faig saber que si les dones necessitem la pindoleta, com dius tu, és justament perquè els homes, ves per on, sempre heu tingut bastant dificultat a controlar-vos. Va ser impressionant, us ho juro. L'hauríeu d'haver vist. Em sembla a mi que no oblidaré mai el que va passar l'altre dia al Palau de la Música. Si fins i tot no vaig poder dormir en tota la nit. Estava al llit i encara estava cantant el cant de la Cellera.
Coi, Josep, explica-ho d'una vegada, punyeta. Al principi només havia de ser un concert homenatge al poeta Joan Maragall. L'Orfeo català havia d'interpretar el cant de la Cellera, però després ens van dir que només ens permetien l'Estabat Mater del Polanc i el cant espiritual de Montsalvatge. I això ens va emprenyar. Doncs a mi el que m'estranya és que al principi us haguessin dit que sí. Ens van dir que sí, però després del Sidral, del Galissonga i de l'Avantguàrdia, Franco es volia fer el simpàtic amb Catalunya. Per això l'hem tingut una setmana aquí donant voltes. Exacte. Va marxar abans d'ahir. Bueno, i què va passar? Doncs jo en la prohibició hi veig clarament la mà del governador civil. Coi, Obert, deixa que s'expliqui, home. Arribarem a Barcelona i encara no sabrem res. Doncs clar que va ser el governador civil. El permís ens l'havia donat ell, però després s'hi va repensar. I quan només faltaven 4 dies pel concert, va dir que del cant de la Senyera ni parlar-ne. Que havia de venir en Franco al concert. No, crec que no, em sembla que no. Però van venir 4 ministres. 4. Si fins i tot li van posar un nom a tot allò. Ah, sí? Sí, li van posar el nom d'Operació Catalunya. Doncs hi havia 4 ministres i devia haver-hi un munt de grisos. I tu què creus? I tant. Però anaven tots de paisà. Se'ls hi veia una hora lluny. El palau era ple de gom a gom i els conxorxats érem uns 200 i vam anar a dalt de tot, al galliner. Allà ens vam assabentar que havien detingut a diverses persones per tirar octavetes amb la lletra del cant de la Senyera. Però això no es va passar pas, Ara sembla que per fi engegues. Havien molts nervis, això sí, perquè per evitar que estiguéssim tots junts van començar a posar polis de la secreta entre nosaltres. El cas és que havíem decidit que cantaríem el cant de la Senyera al finalitzar el concert i al final s'acostava. I què va passar? Doncs que s'acaba el concert i comença la gent i comencen a aplaudir i continuen aplaudint i continuen aplaudint i continuen aplaudint com si esperessin el cant de la Senyera. De sobte, tot d'una, els que estàvem a dalt del galliner ens aixequem i comencem a tirar papers amb la lletra del cant de la Senyera als pis de baix. I jo, tan alt com vaig poder, vaig començar a cantar ben fort. Al damunt dels nostres cants aixequem una Senyera que ens farà més triomfants. I quan aixeco la Senyera veig que 2 paios m'agafen dels braços i em detenen. Escolta, llavors vaig començar a repartir estopa fins que em van deixar anar. Es va armar una batalla campal de cops de puny amunt, de cops de puny avall. L'hauríeu haver vist, quin sidral, Déu meu. Els de la secreta treien foc pels queixals. Van haver detencions i tortures. Però nosaltres vam fer allò que vam dir que farien. Vam dir que cantaríem el cant de la Senyera al Palau de la Música i al Palau de la Música es va cantar el cant de la Senyera. Quants llibres que es podrien escriure amb els milers de converses que han recollit els vagons d'aquest tren al llarg dels anys? Què dic, milers? Milions. Milions de converses quilomètriques de Sant Cugat a Barcelona i de Barcelona a Sant Cugat. Converses de tota mena, de política, de feina, de salut, d'esports, de religió, d'amor. En el futur es parlarà de la dècada dels 60 com una dècada feliç. Els feliços 60, en diran. I potser sí que ho van ser revolucionaris. Els hippies, el pacifisme, el twist, el rock, l'amor lliure i tot un munt de veus i cançons mítiques. Twist
a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. I let you love what I thought it was funny. You came along and woo, now honey, I've changed my mind. This love is fine. Goodness gracious, great balls of fire. Kisses, baby. Feels good. Hold me, baby. Well, I want to love you like I love you should. You're fine, so kind. Got to tell this world that you're mine. I chew my nails down and I twiddle my thumb. I'm real nervous, but it sure is fun. Come on, baby. It drives me crazy. And it's just great balls of fire. Hey, get out of here. Hey, pick up all this. Walking through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard this knocked out jailbird sing. Let it rock. Everybody let it rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Spider-Man played it in a saxophone. Little Joe was blowing on the slide trombone. The drummer boy the melody boy would crash, boom, bang. The whole rhythm section was a purple gang. Let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Help! I need somebody. Help! Not just anybody. Help! You know I need someone. Help! When I was young, was so much younger than today. I never needed anybody's help in any way. But now these days are gone, I'm not so self-assured. Now I found a change my mind, I've opened up the doors. Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you being round. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? And now my life has changed in so many ways. My independence seems to vanish. Quina meravella. Com m'agradaria a mi poder ballar el twist i el rock and roll. Però, noi, aquests balls m'han agafat massa granadet. Estic a punt de jubilar-me i em convenen coses més tranquil·les. Per exemple, observar la gent. S'aprèn molt, observant a la gent i escoltant-la també. A vegades penso que parlem massa i escoltem massa poc. Si el mateix desfici que tenim per parlar el tinguéssim per escoltar, seríem molt més savis. I un viatge en tren pot ser molt instructiu escoltant què diu la gent. Aquests dos capellans que hi ha aquí són mossèn Juli i mossèn Griera. De què deuen parlar? Creieu, mossèn Juli, que calia aquest concili segon del Vaticà? Jo penso que no. Al capdavall només fa 90 anys que vàrem celebrar el primer. A mi m'ha sorprès molt, perquè després de Piu XII, Joan XXIII semblava un papa tranquil, transitori, que no fes enrenou. I ves per on passarà l'Església per ser un reformador i un modernitzador de l'Església. Diu que cal un ajornamento del dret canònic. Ves que aquest ajornamento no acabi afectant a tota l'Església de dalt a baix. Mireu el que us dic. Estic d'acord amb vos, mossèn Juli. A Roma han fet mans i mànigues per aturar-lo. Algun sector de l'Església ha estat a punt de demanar a sa santitat que plegués, que renunciés al papat argumentant que té demència senil. Sa santetat?
Pateix demència senil. No, però no ha sigut una justificació que tothom hagués entès. Oh, i tant, esclar. En canvi, ara ens ha vingut al damunt aquest aggiornamento. En Sant Juli, que Déu ens agafi confessats. I combregats, mossèn Griera, i combregats. Déu-n'hi-do la de coses que s'aprèn escoltar a la gent, eh? I aquests dos joves d'aquí, els conec. Un es diu Andreu i l'altre Adrià. De què deuen parlar? I a tu també t'han de tenir? A mi no, però a la meva germana sí. Els grisos es van assabentar que es celebraria una assemblea i van encercar el convent. D'aquesta manera, si sorties, et demanaven el carnet d'identitat i quedaves fitxat immediatament. I quants estudiants éreu allà dins? D'estudiants n'érem uns 500 i de professors hi havia una vintena. Però també hi eren Tàpies, l'Espriu, l'Oliver, la Capmany, els Xirinacs. 3 dies ens hi vam estar. De nit, molta gent que tenia cotxe passava per davant dels caputxins tocant la botzina perquè sabessin que no estàvem sols. I al final, què va passar? Doncs ja t'ho pots imaginar. Van entrar els grisos, van començar a demanar la documentació i van desallotjar el convent. Tot això ho manegava el comissari Creix, que és un franquista sanguinari. Saps què li va dir John Oliver al comissari Creix quan el van deixar anar? Li va dir: Creix, però sisplau, no et reprodueixis. Molt bona aquesta, molt bona. Quina cara que devia fer aquest tal Creix. I aquelles velletes que van amb una nena? No les tinc molt vistes. No deuen agafar gaire el tren. A la seva edat ja deuen estar de tornada de moltes coses. Però se les veu molt engrescades. Parem-hi l'orella. No saps les dentetes que em fas, Bartomeva. M'hauria agradat tant de veure-ho. Però a la meva escala no hi ha ningú que tingui tele. No, jo a la meva, què et penses, Conxita? A la meva només té tele el veí de l'àtic. Això sí, una tele amb els 2 canals. Amb els 2 canals? Sí, l'1 i el 2, l'UHF. Renoi, que bé! Aquella nit, el veí va pujar la tele a dalt del terrat i tots els veïns de l'escala vam poder pujar per veure-la. I es veia com l'astronauta caminava per la lluna? Sí, es veia molt bé. Ai, quina cosa! Sembla mentida, oi? Diu que havien estat 4 o potser 5 dies, ara no me'n recordo, d'ençà que van sortir de la Terra. Caram! I què va fer l'astronauta quan va posar els peus a la lluna? Ai, res de particular. I no se'n veia espantat? No. Va caminar uns passos xino-xano i després va fer un passeig. Ja veus. Però, això sí, va dir una cosa que a tots ens va emocionar molt. Ah, sí? I què va dir? Doncs sí, va dir: aquest és un petit pas per l'home, però un gran salt per la humanitat. Ja veus. Que maco, sí. I és que és ben veritat això del salt, Anar a la lluna. Déu meu senyor, em vas a parar. Si la meva mare ho veiés. I la meva. I la meva. Ja veus, i la meva. Les coses que veuran els nostres nets, Bartomeva. Ja t'ho dic jo, hem nascut massa aviat. Arribarà un dia que les parelles de nuvis, quan es casin, aniran de viatge de lluna de mel a la lluna. Ja ho veuràs. Què és la lluna de mel, àvia? La lluna de mel és quan una parella es casa. I què fan els nuvis quan es casen? Se'n van de viatge. I si no es casen no poden fer cap viatge? Sí, que el poden fer, però si el fan abans no té gràcia. És un viatge de riure? No, dona. Bé, sí. És un viatge de parelles per celebrar que s'han casat. I van a la lluna? No, dona. Mira, van a un hotelet a prop del mar. I a la nit, com que estan tan enamorats, des de l'habitació, miren la lluna. Ja veus. Les parelles que no estan enamorades no miren la lluna? Ai, nena, prou. Ja t'ho explicaré, Iona. Mira, les parelles, quan es casen, estan molt enamorades i pensen en coses boniques i romàntiques. I la lluna és una cosa bonica i romàntica que fa de bon mirar.
Per això les parelles que s'acaben de casar la miren juntets. I només la miren quan s'acaben de casar? No, la poden mirar sempre, però només la miren juntets quan estan enamorats. Hi ha parelles que estan casades però no estan enamorades? I tant. Aleshores, per què es casen? Mira, es van casar enamorades, però després, amb el temps, s'han desenamorat. Aleshores, com és que segueixen casades si ja no estan enamorades? Ai, quines preguntes que fa aquesta nena. Ai, Miona, prou, sisplau. Deixa en pau a la Conxita. Au, mira, té, menja't aquest carmelet i estigues una estona calladeta. I comença a pensar, a veure, a què jugareu aquest cap de setmana? Quan iràs a la masia aquesta del Ramonet, d'aquest amiguet teu? No jugarem. Ah, no jugareu? No. I què fareu, doncs? Mirarem la lluna. No sé pas què se'n deu haver fet de la senyora Conxita i de la senyora Bartomeva, i de la Dolors, i de la Mondeta, i de la Miona. Perquè han passat els anys i ja no les he vistes més. I aquells dos matrimonis tan rielles semblen molt il·lusionats, fan venir ganes d'escoltar-los. 1 milió de persones al carrer. 1 milió! Voleu dir que s'havia vist mai això a Barcelona? Jo crec que no. Va ser tan emocionant. L'any passat, a Sant Boi, hi havia 100.000 persones. Però aquest any, noi, aquest any, quina diada nacional! Haguéssiu hagut de veure la mare del Serafí. No se'n sabia venir, I els meus pares, Hermínia, i els meus pares, els hi ploraven els ulls. És que era impressionant, veure 1 milió de persones baixant pel Passeig de Gràcia i per la Ronda de Sant Pere fins al monument a Rafael Casanovas. I tothom cridant: llibertat, amnistia! I estatut d'autonomia! I aquestes fotos tan bones d'on les has tret? Qui te les ha donat? Una amiga de la Laia, que treballa a Ràdio 4, les va fer des del balcó del 6è pis. Es veu tot el Passeig de Gràcia ple de gent. No hi cap ni una agulla. El darrer tram de la marxa va trigar 5 hores a arribar al monument. 5 hores? 5 hores. I què creieu que passarà ara? Voldeu dir que això servirà de res? I tant que servirà, Hermínia, i tant. Fixa't, només fa 15 dies de la diada i el govern espanyol ja ha reconegut en Tarradellas com a president. Voleu dir que aquest estatut, si ens el donen, si ens el donen, serà gaire bo? Que si serà bo, Serafí, serà boníssim. Vols dir? Ja ho veuràs. Catalunya serà reconeguda com a nació. Totes les pel·lícules hauran d'estar doblades al català. Els jutges tindran l'obligació de saber el català. Tindrem el concert econòmic. Tindrem el control dels ports i els aeroports. Tindrem seleccions nacionals. Tindrem el dret a fer referèndums, a l'autodeterminació. Tot això tindrem. Oh, i més coses, Hermínia, i més coses. Renoi, quin estatut més bo! Home, Serafí, és que si no tenim tot això, per què cony volem un estatut, home?
M'hauria agradat força poder ballar aquesta cançó, perquè és molt maca. Però a mi em va passar el mateix que la senyora Conxita i la senyora Bartomeva, que em fa d'anys que ja no hi són, pobretes. Jo, com elles, vaig néixer massa aviat, tan aviat que ja sóc mort. Però per això vinc molt sovint aquí, perquè m'agrada venir a l'estació on treballava. Era tan feliç com a cap d'estació de Sant Cugat. M'agradava tant passejar-me amunt i avall per l'andana, controlant l'arribada i la sortida dels trens. Era tan feliç. Per això hi vinc tan sovint. És que jo al cel m'enyoro una mica. No s'hi està malament, s'hi està molt bé. Però aquí hi ha molta més vida. Mare de Déu, com ha canviat tot això dels meus temps ençà. I més que canviarà, perquè ara, com que sóc mort, ho sé tot. Fins i tot la vida íntima dels passatgers. Per exemple, algú es preguntarà què se n'ha fet de la Valentina. La Valentina finalment es va casar. No pas el dia que ella volia, però es va casar. La Valentina. Sempre he sentit un gran afecte per ella perquè és tota bona fe. El seu marit, el Badó, és a punt de jubilar-se i a ella li falta molt poquet per fer 60 anys, però encara fa molt de goig. Cada dia agafa el tren per anar a treballar a Barcelona. Mireu-la, és aquí. Ara fa temps que la tenim ennamoriscada d'un passatger. I el passatger, que també n'està d'ennamoriscat, és el que seu al seu davant. El problema és que els dos són molt tímids i no es diuen res. Es miren quan l'altre no mira i ja està. Ara, quan el tren es posi en marxa, ho veurem. Fixeu-vos-hi bé. Sempre llegeixen. Però aviat n'hi haurà un que aixecarà la vista per mirar l'altre i quan aquest miri, l'altre tornarà a llegir. Ara és ella qui mira. I ara qui mira és ell. Ho veieu? Doncs això ja fa molta estona que passa i no hi ha manera que es diguin res, tu, res de res. Jo sóc una mica més llançat, m'agradaria poder fer algun truc, donar-los una empanteta, en fi, ja sabeu, però no puc. Els morts podem mirar-nos als vius, però tenim totalment prohibit intervenir en els seus afers. És una regla d'or, Què us he dit? Ja hi tornen? Així tota l'estona fins que ell baixa a Sarrià. Ara ell, ara ella, ara ell, ara ell... Ai, senyor, em passen tantes de coses en els trens. En fi, en passen. En el cas de la Valentina, com veieu, tot és molt silenciós. Aquell que passeja per l'andana es diu Apel·les Ventalló, però tothom el coneix com Ionescu o Romescu o una cosa així. És historiador local, coneix totes les famílies de la vila i no agafa mai el tren. Només ve a l'estació a fer-la petar. A vegades s'asseu en un banc de l'andana i si troba algú que se l'escolti, com ara aquest bon home de Cal Xandri, li explica la història del seu cunyat, un home que va voltar per tot el món sense sortir mai de Sant Cugat. El meu cunyat tenia un germanastre, fill d'una cantancalba, enamorada dels canelons de Cal Buscallà. I un dia, fent cua, va conèixer un fabricant de lavatives que, és el sogre del qual, vidu 3 vegades i anomenat les Canyamullers, havia posat els ulls en una noia de Cal Cavallo. Sí, molt aficionada a la botànica, Molt aficionada a la botànica, i se'n va anar cap al Japó. I un cop allí es va casar amb un samurai, clar. L'oncle matern del qual era al·lèrgic al ferro, però no pas a la xocolata. Raó per la qual, en un dels seus viatges a Tanzània, acompanyada per una noia de Cal Bufa, que per cert, era col·leccionista de taps de cera i arreglava els culs de la facultat de dret. No, vull dir que arreglava els culs de les cadires de la facultat de dret. Doncs en un d'aquests viatges a Tanzània, com deia,
va conèixer l'hereu de Cal Gerrer i la pubilla de Cal Basté. Tots dos molt amants de la crema catalana, la recepta de la qual fou venuda un pèl roja, fugat d'una reserva índia, l'àvia del qual va tenir una relació molt íntima amb un venedor de llegums cuits del carrer Major de Sant Cugat. El gendre del qual, que era un fumador de puros de Cal Crispín... Sí, això ho sé jo. Eren caliquenyos, no puros. Sí, senyor. Coneixia. Un fumador de caliquenyos de Cal Crispín, sí, senyor. Doncs es va casar en segones núpcies amb una tirolesa vegetariana que... Oi, aquesta. Era traficant. Traficant? Traficant de serpentines de colors molt vius, alegres i divertits. Sí, senyor. Doncs una cosina d'aquesta traficant va fer una petita fortuna a Sibèria venent biquinis. Biquinis a Sibèria? Sí, després de distanciar-se amb un jove de Cal Temerari. Sí, i va ser 10 minuts abans de que enlairés el vol que havia de portar l'avi de Caltano al Nepal. Un cosí germà del qual, lampista del Foresta i Valldoreix, però no pas de Mirasol, es va declarar amb una noia de Cal Calònio el dia de l'enterrament de la sardina. I veto aquí que van tenir una bessonada un matí de Tots Sants. Ara ho entenc, lo de l'enterrament de la sardina. Ja podeu comptar. Doncs el van tenir just allà davant de la porta de la Unió. En el moment que passava una llevadora, un gendre de la qual, animat per una noia molt guerrella i molt guerxa, però molt espavilada, va muntar una botiga de tasses de te per homes amb bigoti a les planes. Que fou venut al cap de 8 dies a una bugadera sorda i fredolica que patia electricitat estàtica i a la qual, de tant en tant, fes fred o calor i si no hi havia gaire humitat, se li agafaràs la mà, tremolaves i t'enrampaves. Ai, en sabeu moltes coses, Ventalló. Sou un pou de saviesa. Podeu dir... Vella Montserrat desperta el barri a cops d'escombra, tot cantant les primeres persianes sobre feixugues badallant. Rere el vidre entelat el cafeter assegura que no era penal i es desfà la conversa igual que el sucre del tallat. Vam quedar que avui diumenge al matí assajaríem l'escena. Això vosaltres. Què passa? Tenim temps. Ui, sí, molt de temps. Ja són les 12. Arribar demà dient que no hauré fet res. Au, va, aneu per feina. Jo, el meu tros, me'l sé tot. Mireu, vosaltres podeu anar tirant i jo ja em quedo aquí amb el Nil i us guardo els auriculars. Merci, Anna. Au, doncs vinga, som-hi. Només anem fins a Foresta i tornem. Va, prepareu-vos. Aquest bigoti és molt alt, Marc. Calla, tu. Estàs impressionant. D'on has fet aquest barret, Pol? És del meu avi, tia. Jo flipo amb vosaltres. Mireu la Txell, sembla una tia de 30 anys. Esclar que ho semblo. Per què et penses que faig això? També sembla més negra que abans. Vols que hi anem? Au, va, anem. Agafa les crispetes, Marc. Ei, no trigueu, Us esperem aquí. Tornem de seguida.
Recordeu que no podem passar dels 4 minuts. Tenim el temps just per arribar a la festa i prou. Sí, va, no t'enrotllis tant i entra. Oh, quin fàstic! D'on ha sortit això? De la jungla, d'on vols que surti? Doncs sí que hi ha merda a la jungla. Putos negres de merda. I a sobre els hem d'aguantar al costat. Són repulsius, quina púrria. Tots, Els negres, els xinesos, els indis. Són gentussa. Xusma. Gent inferior. Ei, Marc! Marc, per favor! Ei, ajuda! Marc, tio, que no sé què fer! Ei, un metge, sisplau, però... Que s'està pagant! Ei, un metge, sisplau! Marc, aguanta, corre, collons! L'any que ve podrà veure la diada enfilada a les espatlles de son pare. Això serà difícil, perquè la nena és nostra. Quina gentada que hi havia, oi, Javier? Sí, l'Aina em deia abans que més que l'any passat. Jo també ho penso. La Guàrdia Urbana ha dit que eren 1.800.000 persones, oi, Biel? 1.800.000? Mare meva. Bueno, a la Via Catalana del 2013, la de l'any passat, n'hi va haver 1.600.000, Doncs diuen que l'any vinent s'arribarà als 2 milions de persones. Ha estat fantàstic. Tantíssima gent i tant civisme. I amb l'Arlet abans ho dèiem. Pensar que la Via Catalana s'ha fet a tot el món. París, Londres, Berlín, Nova York, Bangkok... Quin sector teniu de Sant Cugat, Ruth? El 23, avi, el 23. És que ha estat una cosa mai vista, mai vista. 1.800.000 persones manifestant-se en un país de 7 milions i mig. Sabeu quanta gent va participar a Washington el 1963, en aquella marxa pels drets civils, la de Luther King? 200.000. 200.000 en un país de 300 milions de persones. Doncs això que ha passat avui a Catalunya és com si els Estats Units s'haguessin manifestat 75 milions de persones. Exacte. 75 milions de persones. 75 milions. Quina passada. I quan hi vas tornar, Dinomeni? Dilluns passat. Devies conèixer gent molt interessant allà, no? Sí, vaig conèixer molts cooperants catalans que fa temps que són allà, ajudant amb els serveis bàsics. Però la situació és espantosa. Ho crec. La gent viu en condicions infrahumanes. El terra està ple de fang. El fang et surt per les orelles. Hi havia moments que em sentia tan impotent. M'agafaven ganes de tirar la tovallola, però havia de fer el cor fort i animar aquella gent. És increïble el que feu els cooperants. Que nosaltres som l'única alegria que tenen d'Europa. I no els pots dir tota la veritat, perquè els enfonses. No els hi pots dir que han tancat les fronteres i que passem d'ells. És inexplicable.
Qui pitjor ho deuen passar són els nens, no? Els nens, els vells, els minusvàlids, les dones embarassades. Vaig veure néixer una nena en aquelles condicions. Més bonica, pobreta. Està molt bé que hagis fet això, Gisela. És que ho volia veure amb els meus propis ulls. Mirant-lo per la televisió no et fas idea del que és això en realitat. Saps una cosa, Gisela? T'envegi. Sí, ha sigut una experiència molt enriquidora. Sí. Hi havia moments que enmig de tota aquella misèria també cantàvem o ballàvem. A mi m'agradava jugar amb els nens. Els hi feia estels amb les restes de les tendes que el vent s'havia endut durant la nit. Les feien volar. I tantes comoditats que tenim. Tantes. I no les valorem. No. Em vaig adonar que a Europa som rics i que la riquesa et torna egoista. Allà, en canvi, aflorava el millor de l'ànima humana. Aflorava la tendresa, la fraternitat, la solidaritat. Ai, Domeni, la fraternitat ho és tot. Diuen que el càncer ha desmantellat aquest any, no? Sí. Però com poden fer una cosa així? I els primers que faran fora seran els periodistes i els voluntaris, perquè no hi hagi testimonis de com ho fan. I Domeni és massa conegut i ara els fa nosa. Però tot continuarà igual. Senzillament canviaran la gent de lloc. Només és una operació de maquillatge. Sí, sóc jo, la Valentina. Estic jubilada i ja fa anys que no agafo el tren cada matí. Ara només l'agafo de tant en tant, com avui, que baixo a Barcelona per veure la besneta d'una amiga que tot just acaba de néixer. M'agraden molt els nens, però no n'he tingut mai cap, perquè el va donar on volia. Deia que els nens costen molts diners, porten molts mals de caps i et xuclen l'energia. Se li havia ficat al cap que si tenien fills jo estaria tan enfeinada que no em podria dedicar a ell i que, per evitar-ho i pel bé del nostre matrimoni, era millor no tenir-ne. Ara ja fa anys que el Badó és mort i em sap greu no haver-me vist amb cor de fer sentir una mica la meva veu. Però ves, què farem? A casa el Badó i jo no vam discutir mai. Sempre es feia el que deia ell. Ell pensava per tots dos i sabia sempre el que més ens convenia. I jo ho acceptava, esclar. A la meva època les dones no pintàvem res. Havíem vingut a aquest món a obeir el marit. Ja ho dèiem quan ens casàvem i jo vaig ser molt obedient. Per això, poruga com sóc, no m'he identificat mai amb el nom de Valentina. Oita si sóc poruga, que enamorada com estava del Valentí, vaig ser incapaç de dir-li res durant els 5 anys que vam coincidir al tren. I això que en els 2 últims jo ja era vídua. Jo agafava el tren tots els matins per anar a fer de cosidora a casa d'una modista de Gràcia. I ell, que l'agafava només dimarts i dijous, baixava sempre a Sarrià. 5 anys vam estar així. El cert és que jo n'estava molt d'ell. Ell, però, també n'estava molt de mi, perquè sempre que hi havia lloc procurava seure's davant meu. I després, durant el trajecte, m'anava fent miradetes, pensant-se que jo no el veia. Però sí que el veia, i tant que el veia. Ara el Valentí és mort. El veiem allà assegut, però només és una imaginació meva. És com el recordaré sempre, com el vaig veure per darrera vegada. Un dia d'aquella mateixa setmana, era l'any 1995, mirant la tele em vaig assabentar que havia mort. Sí, havia mort. Tot va ser veure la seva cara al televisor que el cor em va fer un salt. Van dir que era un dissenyador de mobles molt bo i amb molts premis, i vaig poder veure imatges d'algunes de les coses que havia fet. No en sabia res. El conseller de Cultura em va parlar elogiosament i van dir que havia mort d'un vessament cerebral. Va ser així com vaig saber que es deia Jofre. Jofre. És un nom maco, sí, però
Per mi sempre serà el Valentí, perquè és el nom que jo li vaig posar en veure que era tan tímid com jo. Un home així, que em mirava, però que no gosava dir-me res, només es podia dir Valentí. La vida s'emporta a les persones que estimem, se les emporta sense contemplacions i sovint ens quedem sols, de vegades molt sols. Però potser també és per això que els humans tenim el do del record, per compensar el dolor de la pèrdua. Soc una dona de 80 anys i m'he quedat sola. I penso que si hagués tingut una mica més de gosadia, ara no m'hauria de plànyer de no haver fet allò que el cor em demanava. Però ves què vols, em va faltar coratge. I sembla un contrasentit perquè coratge ve de cor. Com pot ser que el cor et negui la força que necessites per fer justament allò que amb tanta força et demana? Qui ho sap? És curiós. No hauria de sentir enyor pel Valentí. Melangia sí, però enyor no. La melangia és una cosa imprecisa, un estat d'ànim una mica ombrívol. Es pot sentir melangia d'allò que no s'ha viscut. L'enyor, en canvi, és fi del record. Enyorem l'ésser estimat perquè el teníem i ja no hi és. Enyorem la seva presència, els seus ulls, els seus petons, el seu amor. El Badó, el meu marit, no em va donar mai res de tot això. Era un bon home, no ho puc pas negar, però res més. M'hi vaig casar perquè tothom donava per fet que ens casaríem. El Valentí, en canvi, el Valentí va ser un amor platònic, un amor sense petons, sense carícies, sense paraules, només somnis i imaginacions, però tanmateix ben real. Els dimarts i els dijous eren els dies més bonics de la setmana. Em llevava contenta perquè sabia que el veuria. Em vestia i m'arreglava pensant en ell i apressava el pas per por de perdre el tren. A l'andana em posava sempre sota el rellotge i ell feia el mateix. I quan s'obrien les portes i entràvem al vagó, jo procurava seure'm en un lloc que tingués un seient buit al davant. Però si no n'hi havia cap i el Valentí es veia obligat a seure's al meu costat, tampoc m'importava. No, al contrari. De fet, de totes les sensacions que vaig tenir, les més boniques i emocionants van ser llegint els nostres llibres l'un al costat de l'altre. Ell de tant en tant alçava la vista fent veure que mirava per la finestra, però jo notava que em mirava a mi de cua d'ull. I quan ell llegia, jo l'imitava, esclar. També recordo el petit contacte amb el seu braç o amb la seva cama. Era un contacte suau, subtil, delicat, sense cap estridència, però persistent i electritzant, d'una discreta i alhora transbalsadora sensualitat. Només una vegada vam parlar. Va ser un dia que ell va fer una cosa que no havia fet mai en tots aquells anys. Just abans d'aixecar-se, em va somriure i em va dir adéu. Jo vaig quedar tan parada que volia respondre-li, però no podia. Finalment, amb un fil de veu, una veu de pàmfila, vaig poder dir-li adéu. Llavors ell em va tornar a somriure i va baixar del tren. Jo aleshores em vaig canviar de seient i em vaig posar al costat de la finestra per veure'l mentre s'allunyava per l'andana. Però va ser només un instant, perquè de seguida es va perdre entre la gent. Jo encara no sabia que era l'última vegada que el veia. No ens vam tornar a veure mai més. Va haver-hi altres dimarts i dijous a la meva vida, esclar que sí, però cap més amb ell. Pujava al tren i viatjava sola entre la multitud. Va ser així, intentant compensar l'enyor que sentia, com vaig començar a reconstruir la seva imatge. La imatge de l'últim dia que ens vam veure. La imatge del dia que, sense saber-ho, ens vam dir adéu per sempre. D'aleshores ençà ja no busco el Valentí. L'enyoro, sí. L'enyoro molt, però no el busco. No en tinc cap necessitat, perquè el Valentí és dintre meu.
Quantes coses que passen en un tren, oi? Són coses que sense el tren no passarien. El tren les afavoreix. El tren les propicia. El tren és una esplèndida metàfora de la vida, amb les seves estacions, amb les seves connexions, amb els seus moviments bruts inesperats, amb cares noves que apareixen per acompanyar-nos un bon tros del camí o fins al final, i amb cares que no són ni noves ni velles, perquè s'esvairan sense que ni tan sols recordem el seu nom. Tenim dies de tot, dies alegres, dies afligits, dies dubitatius, dies impossibles en què diem ja no puc més, i dies lluminosos en què ens sentim capaços de lluitar contra un mar d'adversitats. Quin gran invent el tren, eh? Un artefacte amb rodes que cada dia porta amunt i avall un munt de persones, cadascuna amb la seva destinació. Ah, el tren. Quan penso que el meu pare trigava 5 hores per anar de Sant Cugat a Barcelona amb el seu carro. 5 hores! I 5 més de tornada, eh? 10 hores amunt i avall. Per sort, el tren ho va canviar tot. De cop i volta, el trajecte es va encongir i aquelles 5 hores es van convertir en 31 minuts. Ara, esclar, són 25 minuts i més estacions, però ja us podeu imaginar que 100 anys enrere, aquells 31 minuts ho van revolucionar tot. De tota manera, si hem de ser sincers, la revolució de debò, allò que se'n diu la veritable revolució, va ser que els barcelonins poguessin venir a Sant Cugat. Fins aleshores, els barcelonins, pobrets, eren gent que vivia aïllada, gent que vivia atrapada allà baix, entre el mar i la muntanya, sense poder veure món. I ves per on? Tot va ser posar-los un tren a Sant Cugat? Que la seva vida va donar un tomb. A veure, ells, com que sempre han estat una mica més cregudets, ens deien que ens havien posat un tren perquè els santcugatens poguéssim anar a Barcelona. Però això no va anar pas així ni de bon tros. La notícia, l'autèntica notícia de 1917, i jo crec que estareu d'acord amb mi, va ser aquesta. Barcelona, per fi, connectada amb Sant Cugat. S'ha de reconèixer, però, que el tren ha fet molt de bé a Sant Cugat. No necessitaven tant com els barcelonins, és veritat, però ens ha fet molt de bé perquè ha significat un gran progrés per nosaltres. Ben mirat, el tren ho va canviar tot. El tren va portar el progrés i la modernitat i va convertir aquesta petita vila de 3.000 habitants en la pròspera ciutat de 90.000 que és avui. Els barcelonins s'hi feien cases d'estiueig i això va donar molta feina a la gent del ram de la construcció. Teníem carrers plens de terra que quan plovia quedaves enfangat fins al genoll. I ens vam convertir en una vila urbana, amb voreres i amb bordes serveis públics. Vam construir escoles, clavegueres, noves conduccions d'aigua potable. Vam instal·lar bancs a les places perquè la gent gran pogués seure. La mancomunitat ens va posar a telèfon i vam tenir una societat coral i una biblioteca rodant i el primer camp de golf de Catalunya i un dispensari i cinema i teatre. El Teatre de la Unió. Fins i tot Àngel Guimerà i Santiago Rossinyol van venir a veure-hi representades les seves obres. I el 14 d'abril de 1931, amb l'alcalde Roc Codó, Sant Cugat va proclamar la República una hora abans que ho fes el president Macià a la plaça de Sant Jaume. Si n'han vist de coses aquests ulls, mare de Déu. Que lluny que queden els temps de les senyores Laiona, Francina, Carmeta, Madrona, Riquilda. Totes són mortes, com jo. Com jo i com el president de la companyia, el senyor Horacefield Marshall, aquell que em deia «Prestància, Ferriol, prestància, sobretot, molta prestància». Potser direu que sóc un home fet a l'antiga, d'aquells que s'estimaven l'empresa en la qual treballaven. I entraven de jovenets, fent d'aprenent, anaven pujant, i treballaven tota la vida fins que es jubilaven. Jo vaig ser un d'aquells homes. Vaig entrar a la companyia quan era un marrec, però de seguida me la vaig estimar com si fos meva. De fet, no he deixat mai d'estimar-la. Soc mort i me l'estimo encara. Per això hi vinc tan sovint, m'agrada barrejar-me entre la gent, escoltar què diuen. Jo, que era molt primirat amb la puntualitat, em sento molt orgullós quan veig que la companyia té un gran prestigi internacional, en trens que surten sempre a l'hora, què dic, a l'hora, al minut,
El segon fa molt de goig. Quan jo vaig començar, em passaven 15 de trens al dia i ara em passen 210. Són trens que han tingut molts noms. Ferrocarrils de Sarrià a Barcelona, ferrocarrils de Catalunya, ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Però a mi tant me fa. Per mi només tindran un nom, el nom que els va donar la gent. Per mi sempre seran els catalans, els nostres. He vist que els santcugatencs d'avui aneu molt més apressats que no pas nosaltres. Us veig a l'andana tan pendents del rellotge que em feu patir i m'agradaria dir-vos no passeu ànsia, home, que hi ha temps per tot en aquesta vida. Però no goso molestar-vos, perquè teniu al cap el mòbil i el mòbil per vosaltres és sagrat. Jo, esclar, no em vaig tenir mai de mòbil. Tanmateix vaig ser molt feliç. No dic que no sigui un maliment, ja us he dit que m'agrada la modernitat, però no creieu que em feu un gra massa? Esteu tan capficats amb les vostres maquinetes que fins i tot us han de posar semàfors arran de terra perquè no us atropellin els cotxes. Potser direu que sóc un home de l'antigó, que no puc entendre el món d'avui, i deu ser ben cert. Hi ha moltes coses de vosaltres que no puc entendre. Esteu tan obsedits amb la velocitat, aneu sempre tan atrafegats, que el temps se us esmuny sense que en tragueu cap profit. Us heu tornat impacients de mena. Tot ho voleu a l'instant. El vostre Déu és la immediatesa. Com s'entén que ara que no heu de treballar de sol a sol, que teniu tants dies de festa al llarg de l'any, que correu per autopistes a 120 per hora, que canvieu de continent en un 3 i no res, que teniu màquines que us treuen la pols i us renten la roba i els plats. Com s'entén, dic, que tingueu menys temps que nosaltres. Nosaltres, els vostres avantpassats d'ara fa 100 anys, érem pobres. Sabíem poc de lletra i no teníem les comoditats que teniu vosaltres. I tanmateix sabíem aprofitar aquelles petites coses, però vosaltres no, perquè no en doneu cap valor a totes elles. Direu que sóc un capsigrany, i deu ser ben cert. Però em crida l'atenció que aneu sempre per la vida, com si us haguéssiu deixat una olla al foc. I que la frisança que teniu per arribar als llocs no us permeti assaborir els fruits del camí. Ja sé que serà difícil, perquè és com un imant que us atreu. Però el proper cop que pugeu al tren, procureu alçar la vista d'aquesta maquineta que anomeneu mòbil. Pareu atenció en el munt de coses que us envolten. Gaudiu del paisatge, gaudiu de la gent. Escolteu-la, observeu-la. I si teniu al davant el Valentí o la Valentina de la vostra vida, no els deixeu escapar. La vida no es queda pas fora quan pugeu al tren. Obriu els ulls, mantingueu-vos amatents i veureu el millor espectacle del món. I veureu la vida en si mateixa. I veureu la vida en un tren. Thank you.